Ep! Fem aquest vídeo per explicar-vos que hem creat un canal secundari a YouTube que es diu Easy Catalan Podcast. Tal com el nom indica, serà un canal en què publicarem tots els episodis del podcast que hem fet fins ara i també els que farem en el futur. Així, tots aquells que no esteu acostumats a fer servir aplicacions de podcasting en podreu gaudir igualment sense sortir de YouTube. Us deixem l'enllaç d'aquest nou canal aquí dalt i a la caixa de descripció.